us vaig llegir una poesia de títol No podrà ser. Sé que no podrà ser, però ho intentaré. Ho procuraré. I si sona la flauta, ho aconseguiré. Perquè ho buscaré. Perquè ho lluitaré. Sé que no podrà ser. Més pretendré, més sempre ho pretendré. I en un somriure els llavis moriré.